Bé, com m'han avisat... No es veu. Explicar així treu una mica l'espontanietat, però és que realment costa una mica, Bueno, jo crec que això s'hauria de millorar, perquè encara tenim moltes hores de marató i jo, bueno, almenys jo ho trobo bastant incòmode. Però bé, començo així, ja canviaré, d'acord? Pere Calders és un escriptor català que m'agrada molt. Sí, que m'agrada molt i que va estar molts anys exiliat a Mèxic. I llavors té alguns contes molt poquets, però té alguns contes que estan ambientats allà i són com bastant diferents al seu estil. I a mi, doncs, com la temàtica s'acosta més als drets humans, doncs he agafat un d'ell d'aquests de Mèxic. Concretament està ambientat amb la Revolució Mexicana bé al principi del segle XX, d'acord? Doncs bé, el general Saldívar i el soldat Andrade Maciel van ser amics durant una curta temporada, molt curta, perquè de fet els separava moltes coses, moltes coses. Per començar, el rang. El general era general, l'altre un simple soldat, i a més l'edat, l'experiència, els orígens... Però en canvi els unia que tenien un caràcter molt semblant. Els dos eren valents, braus en la batalla, cruels, ràpids amb l'arma i lents de pensament. I a més, tenien un caràcter així com molt impassible, immutables, i ningú sabia ben bé què pensaven. Doncs bé, van estar junts en moltes batalles, però aviat es van esbarallar. I va ser a causa d'una caixa d'ampolles de vi francès. Sí, l'Andrade, a una de les aldees que van entrar i que van saquejar, va trobar una caixa sencera d'ampolles de vi francès. Però ben aviat el general les va fer seves. Què vol dir això? Doncs que si l'Andrade volia agafar una, que ell pensava que realment se la mereixia perquè la s'havia trobat ell, doncs rondinava, li escamotejava al veure i al final ja quasi li negava agafar-ne cap. I això Andrade ho trobava totalment injust. Així que una tarda que estava la tropa descansant, una tarda d'una calor horrible, que estaven tots que preferien estar esperant-se que baixés el sol per tornar a posar-se en marxa, Andrade es va acostar a les ampolles que havien tret de les caixes, ficant-les al costat del riu perquè es refresquessin. Va anar cap allà, va agafar una i ràpidament el general li va dir amb un to neutral, gairebé amable, que la deixés. Andrade va mirar els companys, va fer un gest de brindis i va buscar un ganivet per treure el tap. El general va fer un tret certer al cul ben bé, al cul no, perdó, al revés, al coll de l'ampolla i es va quedar l'Andrade amb l'ampolla agafada, el coll trencat i el general que li deia: així t'estalvies feina. L'Andrade va fer el gest de començar a veure quan el general d'un segon tret va fer estallar tota l'ampolla. Un vidre li va rascar la cara al soldat, que es va aixecar i s'anava a esbraovar sobre el general quan els seus companys el van agafar. Tot això va passar amb una certa càmera lenta, com en el fons, dintre d'aquella tarda, havia estat una sèrie de successos que havíem així anat passant i el general, després de tot això, ben bé no sabia què fer. Així que va dir que el lliguessin al cavall que portava la caixa de les ampolles de vi i que marxessin tots cap a la pròxima aldea. Un oficial, per això, se li va acostar i li va dir: però bé, què faràs amb ell? I ell va dir: tranquil, el pres tindrà totes les garanties. Quan arribem al pròxim poble, el jutjarem un consell de guerra i l'afusellarem després. Així que, anant cap al poble, mentre l'Andrade, lligat amb les mans a l'esquena, al cavall, sentint com dringaven
les ampolles de vi, se n'anaven encenent d'ira i pensava i s'imaginava quines tortures li faria el general, com es venjaria, com es podia venjar si no estigués en aquelles condicions. Van arribar al poble i el general Saldívar va demanar al periodista, que era l'oficial més lletrat, que preparés tot aquest tema del judici, que fes el que s'hagués de fer, però que fos ràpid. Així que el periodista va començar a organitzar tot aquest tipus de coses, mentre el general va agafar una cadira, ha de posar ben a prop de l'Andrade, va agafar una ampolla de vi i va començar a beure, glopet a glopet, lentament, mentre se'n burlava. L'Andrade seguia amb el seu posat immutable i només una vegada es va dignar a mirar-lo i li va dir: «Només em mataràs». El judici va començar. El periodista va dir els càrrecs que hi havia contra l'Andrade i un altre oficial que li deien l'artiller. Aquest va començar la defensa, però va durar poc, perquè al cap d'un parell de minuts el general, que ja estava cansat de tot això, va agafar una pedra, li va tirar cap a l'artiller dient-li: «Va, prou, que ja fem tard i hem de marxar d'aquí». Així que, en 5 minuts, l'Andrade va ser condemnat a mort. L'Andrade seguia tranquil·lament allà lligat. El periodista ara començava a organitzar el tema de l'execució, quan de sobte es va recordar que faltava una cosa abans de matar-lo, que era preguntar-li: algú se li acut? L'última voluntat. L'Andrade al principi va dir que no li vinguessin amb tonteries, que el matessin i ja està. Però el periodista dient-li que no, que és que això ho diuen les normes, tu has de dir una última voluntat. L'Andrade ja anava a engegar quan de sobte va tenir una idea que li va il·luminar la cara i va dir que volia veure's la resta d'ampolles de vi francès que quedaven. El general va dir que no podia ser, que tenia molta pressa i havien de marxar. Però la cara de tots els soldats, més tota la població d'aquella aldea que s'havia acostat a veure què passava, demostrava que ell no podia saltar-se aquest pas. Així que va haver d'aguantar, com veia, que portaven la caixa amb les 3 ampolles que només quedaven, però eren 3, a davant de l'Andrade, que li van deslligar un braç perquè pogués veure. L'Andrade va agafar la primera ampolla i se la va veure d'un glop més que res per la set que tenia després de les hores que havia passat allà al sol lligat. Però a la segona la va agafar i va començar a veure lentament, glop a glop, venjant-se així del general, a la mateixa burla que havia rebut abans. El general, que s'havia apartat una mica, estava també encès i envermellit per la ira. I a més, veia clarament que l'Andrade l'havia guanyat, que en els ulls de la tropa, pels ulls de la tropa, ell és el que havia perdut. I a més, entenia que per homes com ells dos, de tots els misteris de la vida, el fet de morir, què els importava? Després de tants morts que havien vist, de tantes batalles, justament amb la mort, estava pensant això quan va veure que l'Andrade agafava la tercera ampolla i sense pensar-s'ho va agafar el fuet, li va fer caure l'ampolla i va dir: «Li commuto la pena!» Tot es va aturar. L'Andrade, que ja estava una mica embriagat, deia: «Què passa? Què passa?» Algú va venir-li per darrere i li va dir: «Tranquil, t'has salvat». «Què m'he salvat? Què m'he salvat?» L'Andrade veia que això no podia ser. «Aviam, m'han fet un consell de guerra i m'han dit que em matarien. No hi ha dret, jo tinc el dret a morir, no em podeu fer això!» Però, evidentment, ningú li feia ningú cas, cap cas. El periodista va anar al general i li va dir: «Bueno, què fem? Doncs què fem amb el pres?» I el general deia: «Bueno, ja ho pensaré. Que no, que tenim tota la gent aquí, has de decidir alguna cosa». El general va pensar, va intentar pensar, i dintre del seu esforç li va venir una imatge d'un altre oficial que anant a cavall se li va creuar un animal per davant, el cavall va fer un mal pas i va caure, i
i es va ferir i el van tenir que rematar. Ho va veure clar. Va cridar el metge de la tropa, i li va fer una pregunta que ho dureia. El metge va reflexionar i li va dir que un tret en qualsevol part d'aquesta zona podria inutilitzar la cama d'un home per sempre. Així que el general es va acostar a l'Andrade i li va dir: «Ai, pensaves que t'escaparies pel petit forat de la mort? Doncs no, acabaràs igual que el cavall del capità Solana». I li va fer 2 trets al genoll. L'Andrade es va desmaiar. Hores després, quan la tropa ja havia marxat, l'Andrade es va despertar en una habitació amb un dolor intens al genoll. Va intentar moure's, va notar que la cama no li responia i va entendre ràpidament el que li havien fet. Va pensar que això era una injustícia, va pensar que això no podia ser, que un home com ell no podia acabar així, i va desitjar la mort. I es mirava la ferida com si només mirant-la es pogués ocasionar la mort. I després va deixar de respirar, va pensar en matar-se d'aquesta manera. Va deixar de respirar i així sentia els sons, els petits sons que se sentien per l'aldea, per la finestra. Veia les estrelles que a poc s'anaven desdibuixant. I de sobte, un instint molt més fort que la seva voluntat li va fer tornar a agafar aire. Li va fer tornar a agafar aire i va entendre que no es podria matar. I mentre li pujaven als ulls les llàgrimes per la humiliació rebuda, notava també com molt a dins li pujava una alegria per la nova vida que tindria al davant. Gràcies.